Uy, itu kan mesti bakal main sama gereja ya. Sì, tu main suwe, sino que tinggi kimbil juga. Incarnet, masa ti? Incarnet. Laura,
més que jo. A l'estuari, si no vols morir, i jo que no. Mullo i vas a veure el pot una hòstia. Me la foto jo ara, Home, aquesta és l'última. Està llevant. Sí, perquè no comença la segona. Estan preparats per començar el següent ja. És l'última, s'ha d'acabar el porró ara, Ai, el porró com l'agafa. Amunt, amunt! Bueno, va, ara sí que és l'última. Que si no marxarà del país sense... No passes el vídeo, He gravat tot, eh? Ven, ven.